Hola, què tal? Molt bona tarda. La Fundació Mina d'Aigües de Terrassa lliura 1.300 quilos d'aliments al rebost. Aquest és el segon lliurament que la Fundació fa aquest any. Amb aquesta aportació i les 75 tones aconseguides amb el gran recapte, el rebost té assegurades les provisions fins al març. Us ho expliquem de seguida, però abans el sumari. Quatre esplais de Terrassa participen a la campanya de recollida de fons de la Fundació Pere Tarrés. Amb els diners recaptats es volen mantenir programes educatius i de lleure per a nens en risc d'exclusió social. El Terrassa rep diumenge el Castelldefels a l'Olímpic en el que serà l'últim partit de l'any a casa. I és que reprèn la Lliga a la tercera divisió després de l'aturada dels compromisos de la selecció catalana amateur. El Museu Tèxtil ha tornat a Agramunt les peces de roba del segle XIV que han estat restaurant durant 3 anys. Es tracta de la indumentària civil més antiga conservada a Catalunya. La Fundació Mina d'Aigües de Terrassa ha fet una nova entrega d'aliments al rebost. És la segona d'aquest 2013. Aquest cop ha lliurat 1.300 quilos per valor de 4.500 euros, bàsicament cacau i galetes. Amb aquestes aportacions, sumades a la gran mobilització que va suposar el gran recapte fa uns dies, el rebost té assegurades les provisions per uns mesos. Actualment es dona ajuda a 6.700 persones i es preveu que l'any que ve aquesta xifra s'incrementi entre un 10 i un 15%. Ens serveix per saber que podem garantir aquestes cistelles fins al mes de març, però des de ja estem treballant per veure com garantir tot això durant tot l'any 2014, tenint en compte que la Unió Europea ens ha avisat que fa una retallada dràstica. Vam veure entre tots que a Terrassa començava a haver-hi una crisi important i que hi havia molta gent necessitada d'aquests productes d'alimentació. Llavors, des de la Fundació i dins de les nostres possibilitats, vam destinar-hi una petita quantitat i vam fer unes entregues, i des d'aquell moment, doncs mira, fins al dia d'avui. Que millor ja he dit que arribi un moment que no ho hàgim de fer per aquest motiu, no? Però fins al dia d'avui. Els parlem ara de Miguel Mudarra. Es tracta del nou director de l'Escola d'Enginyeria Industrial i Aeronàutica de Terrassa. Mudarra ha parlat amb Canal Terrassa Vallès dels reptes que afrontarà al capdavant de l'escola. Miguel Mudarra és el nou director de l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeries Industrial i Aeronàutica de Terrassa. Aquest doctor en Ciències Físiques per la Universitat Politècnica de Catalunya pren el relleu a Eulàlia Grifull, que ha estat al capdavant del centre durant els darrers 6 anys. Un dels primers reptes que assumirà després de l'etapa d'adaptació al nou marc de l'Espai Europeu d'Educació Superior serà enfortir les titulacions. Se trata de acreditar y consolidar la oferta. Y entonces, digamos, entre los proyectos que nos planteamos es hacer aparecer toda la actividad de investigación que se está haciendo en el campus, pues que los estudiantes se puedan beneficiar más directamente de ellos, ¿no? Que los grupos de recerca pues tengan presencia, más presencia, ya la tienen, ¿no? Pero más presencia dentro de las actividades académicas normales del centro. El nou director de l'ETSEIAT assumeix amb il·lusió aquesta nova etapa i considera que, malgrat la disminució del pressupost, es farà tota la feina necessària. Y ahora el cambio metodológico pues es la lucha del día a día. Es decir, si no llegamos hasta aquí, pues el año siguiente, con ilusión, empuje y continuando trabajando y con, digamos, gestionando bien los recursos, pues irán haciendo las adaptaciones metodológicas hasta que, digamos, se lleguen los planteamientos originales. Pero digamos que la idea es... Sí, ha habido restricciones, pero el compromiso de calidad se ha seguido manteniendo. Una mostra d'aquesta qualitat és el manteniment de la demanda dels estudis d'enginyeria industrial i aeronàutica i la sortida laboral que tenen, això sí, a l'estranger. Que nos va el talento. Es decir, es una sangría, es verdad. Es decir, es una inversión muy fuerte y estamos perdiendo talento. Es decir, pero bueno, esta gente probablemente sea la que luego nos ayuda a remontar. Alguno volverá. Yo estoy seguro que llegarán a ocupar posiciones de decisión en empresas importantes y es probable que se acuerden de nosotros y vuelvan y sean los que nos ayuden a remontar como país. Es decir, esto no lo... De hecho, ya se empieza a notar feedback. Miguel Mudarra ha estat elegit per una àmplia majoria de la comunitat universitària en les eleccions que van tenir lloc el passat 27 de novembre. El seu equip de direcció està format per 8 professors. La Fundació Pere Tarrés fa una crida per ajudar els infants amb risc d'exclusió social. La Fundació treballa a Terrassa a 4 esplais de la ciutat.
En un d'ells, els de Can Palet, la demanda s'ha multiplicat per 6 i tenen en llista d'espera 200 nens. La Fundació Pere Tarrés, que a Terrassa és present en 4 esplais de la ciutat, impulsa una campanya de recollida de fons per mantenir els programes educatius i de lleure per a nens amb risc d'exclusió. La crisi econòmica fa que l'esplai Can Palet, vinculat a la parròquia de Sant Josep, hagi multiplicat per 6 els nens atesos en els últims 3 anys. Nosaltres vam començar fa 5 anys amb aquest projecte de centre diari, atenent bàsicament infants del barri de Can Palet. Vam començar amb 40 infants, actualment són 120 i tenim una llista d'espera de 200 infants. O sigui que amb el volum és el que malauradament anem creixent i el que tenim. I el que a nosaltres ens preocupa molt és que no podem donar resposta a tota la infància que hi ha al barri de Can Palet. D'aquí degut a una campanya com la de Pere Tarrés per poder acostar-nos i poder arribar a més infants del barri per poder-los donar aquest suport i aquesta ajuda diària. A banda del suport a l'ensenyament i al lleure, l'esplai garanteix un dels àpats del dia, en una zona on cada vegada es detecten més casos de malnutrició infantil. I aquest sí que és un problema real de malnutrició, no és un problema de no nutrició, sinó que és un problema de malnutrició, s'estan malnutrint, i aquest sí que és un problema que es detecta i que cada cop el detectem més. La Fundació Pere Tarrés present també el grup de colònies Can Anglada, l'Esplai Boterut i la Llar Sagrada Família, atén a uns 2.500 infants de 21 centres de tot Catalunya. A la seva pàgina web es poden fer diverses aportacions i becar els menors dels centres per garantir un àpat al dia i mantenir el reforç escolar i l'educació en el lleure. El Col·legi d'Advocats de Terrassa celebra amb diversos actes el Dia Internacional dels Drets Humans. Així, aquest dijous al vespre s'ha fet a la mateixa sala d'actes del col·legi la xerrada debat amb el títol El dret a la sanitat pública. L'activitat ha comptat amb la participació del doctor Roger Bernat, metge i activista de l'Associació Catalana de Defensa de la Sanitat Pública, la doctora Marta Carrera, metge patòloga i membre de Dones per la Salut, i Núria Martí, infermera de l'Hospital Mutua de Terrassa. La xerrada de debat ha estat moderada per Joan Tamayo, membre de la Comissió de Drets Humans del Col·legi d'Advocats de Terrassa. I anar fent xarxa. El que ens interessaria, el que ens agradaria és poder fer xarxa sobre això. Llavors... Obrim els esports en futbol. El Terrassa lluitarà per la victòria aquest diumenge a la tarda en el seu darrer partit de l'any a casa. Els de Miqui Carrillo rebran el Castelldefels, que està a 2 punts de la zona de descens. Després de l'aturada pels compromisos de la selecció catalana amateur, es reprèn la Lliga a la tercera divisió. I el Terrassa rep diumenge el Castelldefels, en el que serà l'últim partit de l'any dels de Miqui Carrillo davant de l'afició. Toca, doncs, regalar una victòria a 3 punts que no farien més que consolidar el conjunt agarenc a la zona de play-off. Quart amb 30 punts, els mateixos que té el tercer, la Muntanyesa, el Terrassa podria pujar un esglaó a la classificació, ja que els de Nou Barris tenen un complicat partit a casa davant del cinquè, el Rubí. Tot i la delicada situació que viu el Castelldefels, a només 2 punts de la zona de descens, Carrillo s'ha encarregat aquesta setmana d'esperonar els seus jugadors en els 5 sentits. Et ve de guanyar 0-3 al camp del Palamós. És un equip que té molts jugadors. Ha, aquesta tercera edició hi ha molta igualtat. Refiar-se d'un rival de tercera edició penso que no és lògic. No? Ells tenen molts jugadors, a davant amb Cervantes, amb Cano, amb Gilberto, són jugadors de molta qualitat, molt ràpids per aquest camp. Jo espero un partit molt complicat, molt complicat. No sé, com a convençut que l'equip farà un bon partit i guanyarà, no? Però que és un rival que jo penso que no demostra la classificació el que té de potencial. Tot i que Isaac Maldonado havia rebut l'alta mèdica, ja s'entrenava amb el grup, en tornar les molèsties i s'ha acordat que descansi fins passat les festes de Nadal. S'afegeix, doncs, a les baixes de Pedro García, Marc Vilajosana i Josep Casasayas. Montero, amb molèsties al genoll, també cau de la convocatòria, on entra Àlex Alba, després de complir un partit de sanció. El partit contra el Castelldefels començarà a les 5 de la tarda i serà dirigit per Juan Manuel Vico Moreno. I en hoquei femení, l'Atlètic i la Gara buscaran diumenge la classificació en el grup de favorits. Les de Can Sala, cinquenes, tenen prou amb un punt en el desplaçament al camp de l'Alcalà. Les del Pla del Bonaire, setenes, necessiten guanyar el Taburiente i esperar una ensopegada del tennis. Aquest diumenge es disputa l'última jornada de la primera fase a la divisió d'honor femenina d'hoquei. Atlètic i Club Egara es juguen en el darrer partit, acabar entre els 6 primers.
que donaria automàticament la permanència i la classificació per a la disputa del títol en la segona fase de la competició. Qui millor ho té és el conjunt d'Oriol Fèlix. Les de Can Sales, cinquenes amb 12 punts, visiten el Cué, l'Alcalà, que encara no s'ha estrenat a la Lliga. Amb un empat, l'Atlètic s'asseguraria acabar en cinquena o sisena posició. Fins i tot amb una derrota té moltes opcions d'entrar en el grup de favorits, sempre i quan el tennis, que ocupa la sisena plaça, no guanyi el camp del líder, la Reial Societat. Per la seva banda, el club Egara, setè amb 11 punts, no depèn d'ell mateix. Accediria al grup de dalt, sempre i quan faci millor resultat que el tennis, que té els mateixos punts però millor gol a braix. Les d'Adrian Lock reben diumenge el vuitè classificat, el Taburiente, un equip que encara no està descartat i que podria treure la sisena plaça a Ratllades i Càntabres en cas de triple empat. Així doncs, a les del Pla del Bonaire no els queda un altre que guanyar i esperar l'ensopegada del tennis a Sant Sebastià. L'altre representant agarenc, el Club Deportiu Terrassa, juga a les 11 del matí al camp del Polo. Un partit intranscendent perquè les barcelonines lluitaran pel títol en la segona fase i les de les Pedritxes per la permanència. Dos punts, doncs, que no s'arrossegaran a la segona part de la competició. No deixem l'hoquei perquè aquest cap de setmana sabrem qui és el guanyador del Campionat de Catalunya masculí. Les instal·lacions del Polo, vigent campió d'aquesta competició, acullen demà les semifinals del campionat. A la una de la tarda es veuran les cares al Club Egara, únic representant terrassenc, amb el Futbol Club Barcelona, botxí de l'Atlètic. La segona semifinal la disputaran els anfitrions amb el Júnior a partir de les 3 de la tarda. Tot el que no sigui repetir diumenge la mateixa final de la passada edició entre Polo i Club Egara seria tot una sorpresa. Els barcelonins, amb 30 títols, lideren el rànquing de la classificació del Campionat de Catalunya. Han tastat l'alta competició i han participat en uns Jocs Olímpics, el somni de qualsevol esportista d'elit. I després, uns anys d'inactivitat, han decidit tornar a competir, ara però en categoria màster. Estem parlant de Laura Roca i Cristina Rey. Les dues nedadores del Club Natació Terrassa ens expliquen quins són els motius que les han portat a tornar a l'aigua. Després d'Antoni Codina i Natàlia Mas, dues llegendes del Natació Terrassa i els primers esportistes del club en participar en uns Jocs Olímpics, la natació agarenca no s'entendria sense les figures de Cristina Rey i de Laura Roca. Les dues nedadores, exolímpiques al igual que els seus predecessors, han decidit aquesta temporada tornar a competir. Ho fan en la categoria màster. I no els està anant gens malament, perquè ja han sumat alguns rècords de Catalunya i d'Espanya. Roca, olímpica a Sydney 2000 i a Atenes 2004, torna després de retirar-se fa 5 anys. Amb 33 anys i després de dues maternitats, necessitava tastar de nou la competició. Tenia l'inquietud de tornar-me a sentir en forma. Era una sensació que suposo que després dels dos embarassos et quedes tou muscularment, una mica xof, et comença a fer mal tot, i deia, ostres, necessito una mica sentir-me en forma, tornar a sentir aquella sensació abans de la competició de dir estic bé, encara que sigui d'una altra manera, i em van començar a animar perquè no t'apuntes als màsters, perquè no ho proves, i vaig dir, ai, vols dir, no ho sé, no sé si m'enganxarà. Vaig dir, mira, jo començo venint a entrenar i a veure què tal. I sí, mica en mica vaig anar-me sentint bé, allò que al principi et costa molt, perquè la natació és poc agraïda. I vaig patir al principi, però després em vaig anar adaptant i vaig dir, bueno, doncs vinga, provo a competir. He superat un repte que jo mateixa m'havia plantejat, no? El cas de Rey, olímpica a Barcelona 92, és encara més peculiar. La seva etapa a l'elit de la natació va ser molt curta, ja que amb 20 anys va decidir retirar-se, cansada de la pressió de l'alta competició. Motius familiars, però també la mateixa Laura Roca, amb qui l'uneix una bona amistat, han estat decisius per tornar a l'aigua amb 37 anys. El fet de portar-la cada dia, amb ella i el meu fill també, perquè també ha començat, a disposar d'una horeta per poder nedar i tornar a agafar el ritmet aquest de l'aigua. Doncs, bueno, sí que és veritat que va ser la Laura qui em va dir, ostres, doncs ja que comences a nedar, et podries afegir al grup de màsters, total, ja que nedes, és un mes a més. Bueno, sempre et fa gràcia el tornar a la competició perquè, bueno, ja ho has fet abans, per què no ara? Amb una altra pressió, amb un altre ambient. Són moments ara de disfrutar, de dir, ostres, doncs mira, ja he fet rècord de Catalunya, potser la següent serà rècord d'Espanya. Aquest dissabte, totes dues participaran en el 8è Gran Premi Antoni Marrugat, que organitza el Club Natació Badia.
Els seus objectius, evidentment, batre noves marques per arribar en forma al Campionat d'Espanya Màster que se celebrarà al febrer a Palma de Mallorca. Del que passi en aquesta competició, pot haver-hi el premi de viatjar al Campionat del Món, al Canadà, aquest estiu. El Museu Tèxtil de Terrassa ha recuperat unes peces de roba del segle XIV. Es tracta de la indumentària civil més antiga que es conserva a Catalunya. Una feina de restauració que s'ha allargat durant 3 anys. El Centre de Documentació i Museu Tèxtil de Terrassa ha tornat a Gramunt les peces de roba del segle XIV que ha estat restaurant durant 3 anys. Es tracta de la indumentària civil més antiga conservada a Catalunya i que es va trobar l'any 1996 en un doble enterrament, un home i una dona, al campanar de l'església de Santa Maria de Gramunt. Són una gonella, una lligadura, una calça, una còfia i un mantell, tot fet de lli. La Generalitat va encarregar la restauració d'aquestes peces que van arribar en molt mal estat a Terrassa. El primer a fer va ser netejar i desinfectar i després desxifrar què era cada indumentària. Dins del que és el sarcòfag hi havia calç, amb la qual hi havia molts pedres de calç enganxades als teixits, molt ressecs, amb molta degradació orgànica, brutícia, des de restes orgàniques fins a insectes, fins a calç, fins a bols, fins a de tot. Clar, eren teixits molt replegats, molt endurits i que eren com una bola. I llavors el problema va ser el redescobriment de la forma, a través de tractaments d'humidificació, de neteges per immersió, que anàvem obrint el que eren els plecs d'aquestes boles de roba. No? Un cop està net, com si diguéssim, està pla, ja sabem més o menys la forma que té, passem al tractament de consolidació i fixació. En aquest cas es col·loquen uns suports, uns teixits per sota de l'original i es fixen en uns punts concrets de restauració sobre l'original. Llavors, la peça original té com si diguéssim un folre que li dona un suport i una estabilitat física. Una de les claus per a la conservació dels vestits medievals de Gramunt és el procés de mumificació, al qual van ser sotmesos els cadàvers, poc habitual, en cossos amb indumentària civil. El Centre de Documentació i Museu Tèxtil de Terrassa és l'únic centre públic a Catalunya que s'encarrega de restauracions de teixits. Una de les properes peces a restaurar és la capa del rei Pere II. Aquest dijous s'ha presentat el llibre El carbó dels nens bons, un conte infantil escrit per David Paloma. Es tracta d'una idea original d'Héctor Galizia, de Neules.com, i que ha estat il·lustrat per Sílvia Brujas sota la direcció artística de Carmen Navarro. La presentació ha anat a càrrec d'Oriol Carreras. També ha participat el president del gremi de pastisseria, Joan Turull. El conte ens explica la història de l'Héctor, un pastisser que rep un encàrrec misteriós d'un emissari dels Reis Mags. I és que a partir d'ara hi haurà carbó pels nens que no han fet bondat, però també carbó dolç i llaminer pels infants que sí n'han fet. La Seu de Terrassa, Escola Municipal d'Art del carrer Colom, ha acollit aquest dijous al vespre la taula rodona amb el títol Noves propostes de disseny. L'acte ha comptat amb la presència dels dissenyadors Antoni Arola, Ivan Pomés i Anna Bach. Ha moderat la taula rodona Santi Ferrer Vidal. L'activitat forma part del projecte Tradició 2.0, que a través d'una sèrie de xerrades i exposicions té l'objectiu de generar elements de reflexió entre els agents participants. Aquests són dissenyadors, alumnes i usuaris en general. Arribem al final de l'informatiu i avui ho fem amb el concert de Nadal del Rotary que es va celebrar ahir al vespre a Santa Maria, a les esglésies de Sant Pere. Jordi Figueres, a l'orgue, i la soprano Maria Mateo van interpretar diverses peces. El preu de l'entrada era de 6 euros, diners que, com cada any, es van a portar al rebost d'aliments. Teniu més notícies al terrassadigital.cat. Gràcies per la vostra atenció i bon cap de setmana. Fins dilluns.